Jo, com veia mon pare, que era escultor i que feia imatges, jo no feia escultures, però es comencé a fer dibuixos, molts dibuixos, i a plegués 14 anys tenia amics que anaven a arts i oficis, i llavors jo me vaig apuntar a anar a arts i oficis. I ara en aquest moment vaig dedicar-me, el que no sabia és si me dedicaria a pintura o a escultura. En l'escola superior de Belles Arts el que fèiem no era imagineria, era escultura de còpies de coses gregues, de romanes, i la religiosa jo he fet poquet, perquè sí que he fet alguna cosa. M'ha sentit obligat moltes vegades a fer alguna cosa, com vaig fer la Santa Cecília, per Emiliana, després vaig fer el Cristo de la Bona Mort, de Gandia, i el més és tot escultura, com t'he dit, natural. Mira, en tots els escultors la matèria primera és la que més mos... Hi havia un escultor que deia, jo soy labrador porque trabajo la tierra. I jo feia, quina frase més bonica, perquè el modelar sempre és en arcilla, en terra, en barro. I ahí és on més pots fer el que vols, perquè lleves, poses, añadisses. En l'altre material ja t'has de decidir a una manera i anar amb cuidado perquè no pots tornar darrere. Després d'això, jo la madera, més que la pedra. La pedra, quan vaig fer l'Ausiàs Marc, me diuen tots, què més vas a fer? I jo els deia, l'últim, jo no fas més res en pedra, perquè em costa quasi un any. En madera és més, pots encolar, trenques un tros o t'has equivocat, fas un plano, encoles i segueixes treballant en la madera. M'ha sentit molt més còmode en la madera. Investigues en les formes. Entonces sí, aplega un moment en què vas evolucionant. Jo recordo que tinc teniu allà en el museu una escultura de madera que jo li he dit és com un torero quan està en la plaça. Sé que quan ho fareu direu, aquestes formes no sabíem que feies això. Jo anava ja evolucionant d'això, però tampoc anar avant i darrere. Després que vaig fer tot això vaig fer algunes coses, però després tornava darrere també. O sigui que tampoc agarres, ja està, ja sé per on vas, no saps mai per on vas. El que més me va influir en mi va ser l'escultor Julio Benlloch. La forma de treballar d'ell, aquestes línies tan suaus i que pareix que t'invita a tocar-les més que a veure-les, perquè tocant-les un cego podria veure les escultures millor que nosaltres. Entonces, tot això me va influir i els primers treballs meus tenien influència d'ell i després he seguit tenint influència d'ell. Clar, ha anat variant coses, però sí, ell va ser el que, més que mon pare, diríem que portà a l'escultura. Tot això ve a partir del moment en què jo aconseguís que me donen la pensió de la Diputació, perquè això és l'escala principal on jo canvi. El canvi ve més gran quan als anys següents m'envien a París. Allí me trobo en un món tan distint al que jo tenia així que me produïa escalofries, diria jo en castellà, escalofrios. I clar, en Itàlia, el que jo havia vist en París, que m'acaba formant molt més, perquè, en Itàlia, veure lo de Miguel Ángel, veure totes les escultures que han en el carrer, veure lo de Bernini, tot, veure... És que allà ja m'he canviat, i és d'on treia jo la idea de que una escultura té que ser molt compacta. Quan jo dic, Miguel Ángel dia, una escultura és escultura quan tirant-la des de dalt d'una muntanya aplega baix i no s'ha trencat res. El que volia dir ell és que tenia que ser compacta, que no podia ser com un dibuix ni com una pintura, tenia que ser... I jo he seguit un poc això també, sí. Després, ja torno d'allà i guanyo les exposicions per a Gandia, que en tot això que he estat quasi 30 anys en Gandia, lo de Meliana és algo extraordinari. L'Ajuntament me declara hijo adoptivo, hijo predilecto,
I això, vamos, jo ja no puc esperar més, perquè, no sé, crec que hi ha molta gent que s'ho mereix, però me toca a mi, i a més ser el primer. I després se me fa una exposició en el reconeixement. Al fer tot això, jo me sent tan content i tan agraït a tot que dona algunes escultures, entonces, i totes les de Julio Benlloch que vaig donar. Però després, per el temps, hi ha un moment en què, no me diuen res, però l'Ajuntament declara, segurament per ser el primer fill adoptiu, Centre Cultural Rausell. Jo me sent molt lligat i després tinc moltes escultures en casa. I a casa es comença a pensar a veure què va passar en això, que si se van a desregar, i pense que potser és que estiguin junts en un lloc on se puguen veure, inclusive per tots, fins per les meves famílies també. I entonces ho dona a Emiliana. I Emiliana m'ho agraïu de tota manera. En el museu, que me feu una vitrina especial, que jo em donava una, que me feu una vitrina especial, m'ho poseu allí, i vamos, jo, com si fos una canilla, dic que estic desvanit, que dic sempre en dia, de veure tot això allí. I, vamos, si tinc alguna cosa més, encara la donaré també.